Pues el Nadal és de Papà Noel. El Nadal és una festa que celebrem una volta a l'any. El Nadal és el 25... No, el Nadal és una festa que celebrem, mengem molt i també hi ha molts regals. I porten xocolata. I regals, sí. I més xocolata. Pues Navidad. Pues Navidad. Navidad. La Navidad es feliz. Que els Reis nos porten regals. I a més es obrim i són tantes coses que a mi els Reis me van portar. Me van portar una cosa que era con plats, pero no tenía de mentira para dinar y eso entonces preparar bebidas que no llamen prou de culleres y también para menjar. Que en Nadal els Reis yo era l'angelere Jesús. Libertad y guay. Guay. Que m'agrada molt Nadal i que m'agrada que me porten regals. Pues el Papà Noel és bo i fa moltes bones coses i porta regals molts. El Papà Noel m'agrada que me porta regals. Una festa. El Pare Noel i els regals, els Reis, menjar turró, xocolata, bombons de xocolata. És una edat que ve el Papà Noel i fa regals, fa moltes coses i té unes renós. I també quan és Nadal fem una festa per Nadal i com els Reis ens porten regals i és Nadal i ens porten regals i els Reis A ver, pareix, jo que sé, una estrella. Estrelles del cine. Del cine. Tio. És el nou que ha passat d'enguany. El nou que ha passat d'enguany. El que s'ha estrenat. era estrenar les coses noves que t'han regalat. Les estrelles són unes estrelles molt grans, però nosaltres les veiem molt xicotetes. I nens, perquè són són els diners que ens donen per Nadal. Per quan són com... Per quan els necessitem.
pero ahora no necesitamos. Pues també per Nadal són les meves donen. El meu ja hi donarà uns diners. Que els diners jo no us donaria l'estrena, però l'estrena és per comprar-se coses. No. No, estrelles. Estrelles. De Navidad. Regalos. Después van regalos, tienen regalos en el ticket per baix. No sé. Que el Grey porta una capa morada y después se la pasa. Y también tiene una corona. Y también unos pantalones. El mago siempre tiene una capa y el bote de regarse pajes. Es que portan una corona. Rey Manchón. Baltasar. Baltasar. Que son els alumnes de Papà Noel. I també que porten regals a tot el món. Que són tres. Són tres reis. Gaspar, Baltasar i Melchor. Que ens porten tots els regals que vulguin per jugar els joves que ens porten. Feliz Navidad, querido Papá Noel, queridos Reyes, Que paseu bon Nadal. Que se ho passen bé i que passen bon Nadal. No sé què ho feu. No sé què us ho feu Nadal. Jo també. Max. Pues es de Papá Noel. Ya derechos. O sea. Un fuerte. Una batería.
Campana sobre campana y sobre campana una. Belén. Pero lo menos acá. Feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad, feliz Navidad. Feliz Navidad, feliz Belén, campanas de Belén, que los ángeles flotan en el cielo. Belén, campanas de Belén, que los ángeles flotan en el cielo. Belén, Campanas de Belén, que los ángeles flotan en el cielo. Belén, campanas. Y voy con mi burrito sabanero, voy camino de Belén. Si mi burrito sabanero, voy camino de Belén. Si me ve, voy camino de Belén. Si me ve, voy camino de Belén. Navidad, Navidad, dulce Navidad, la alegría de este día hay que celebrar. No sé. Pasa tu chocolate. Chocolate y almendras. ¿Qué fue? ¿Bailar? No tan tengo, soy china. Carne. De carne. De chocolate. Y diste galleta. Caminata. Chocolate. Cacao. Yet. Almendras.
chocolate. I fruits secs. I ametlles. Sucre. De chocolate. De xocolata i alguns tornen estan fets de caramel. I altres estan per dins fets de galleta i caramel i tot tipus de coses. I alguno D'ametlles. d'ametlles. ¿Qué? ¿Pero qué? Es que no la entenc de pregunta. Oremos. Vamos, orar a Déu. Ya. Padre nuestro que estás... Ya. Padre nuestro. Pues és un grup de molta gent polítics. Un grup de política. I que hi ha un xiquet, una coleta. Ja, els coletes. ¿Qué tal? Podemos. ¿Qué es Podemos? ¿Qué es Podemos? Podemos és que sí que puguem fer una cosa quan la puguem fer. I quan vulguem fer una cosa, hi ha voltes que direm que sí que la puguem fer, però voltes no la puguem fer perquè no tinguem els materials. També el pare, quan mos anima, mos diu vosaltres pugueu, va, corregueu més. Igual que en el futbol mos anima per marcar molts gols. No ho sé, és una unió política que uno que va a vegades ja no para de ver que caen tots. No sé. Podemos a España. És un xiquet molt famós que entra a totes les... Una persona que se fa fotos en els famosos. Un personatge que es cobra en tots els puestos. És ric. Se fa ric. I va estudiar en la universitat. Sí.
És un xiquet. No sé. Poden ser... Passa casa. És un xiquet que s'ha colat en les... És molt feo, això està clar. En què? ¿Sabes quién mola más? El pequeño Nicolás. Que s'ha colat un gos. L'amic del rei. I vaig ser en unes fotos en uns empresaris molt importants. És amic del rei. És amic de Rajoy. És amic del Papa Noel. És de veritat. Un polític que ha eixit en 4 tota la vida. Que ha eixit en una notícia. Que xerra de coses del govern. I que també té molts diners. I diu moltes coses. Té 20 anys. I diu moltes mentires. És molt feo. És molt baixet. I no és alt. Podria perdre quilos. És tan poc gros. I no és flac. Que és un estafador. O ja res. Era un xiquet que anava a la universitat que se va entrar a la promesa del rei